Pues voy a presentarles a l'arpa, és Miguel Aquino, paraguayo, i jo soc valencià i vaig a dir unes paraules en valencià perquè el valencià també és la meva llengua i estic molt orgullós d'estar així. Bueno, estem molt orgullosos tots d'estar així amb vostès i Paraguai, el seu folklore és molt preciós i dins del meu cor està un trosset de Paraguai també i el millor ja no és tan sol el folklore, és també les persones per la seva bondat i la seva senzillesa. I aquesta és la persona del meu company i el meu amic. Per a tots vostès anem a tocar ara per a que els xiques puguin ballar una cançó que és Se vaya a mí, eso ya en guaraní. Bueno, es una polca para que ella se